servei de seqüenciació es va posar en marxa l'any 99 per l'experiència acumulada en el genotipat dels virus dels pacients als assajos clínics. Amb l'experiència que anàvem adquirint amb el servei de seqüenciació, veiem que moltes pacients generaven aquestes resistències al cap d'un temps de prendre un tractament concret. Es tornaven resistents a algun o tots els fàrmacs que prenien. Es veia clar que cada cop es necessitaven més fàrmacs diferents i també tipus de famílies de fàrmacs diferents de les existents per poder atacar el virus per diferents flancs.